Doncs molt bona nit, aquest és el darrer hat-trick de la temporada i acaba molt millor del que molts es podien imaginar en un principi per tot el que ha passat. Avui, gran victòria a Montjuïc per dia 10 i amb un hat-trick històric. Sí, Raúl Tamudo, un home que tots sabem el que significa per l'entitat i per l'afició, ha estat l'home que ha marcat els 3 darrers gols de l'Espanyol a l'Estadi Olímpic després de 12 anys jugant a Montjuïc. Doncs sí, a Montjuïc ha passat de tot, ha estat el tancament d'una etapa, no hem d'oblidar que s'ha viscut un centenari, 2 Copes del Rei, una final de la UEFA, i tot i que aquesta temporada ha estat angoixant, ha acabat bé, però s'ha de prendre nota dels errors per no repetir-los. Sí, perquè els seguidors ja no acceptaran més errors, hi haurà canvis, segurament molts canvis, i serà un estiu molt mogut, però s'ha acabat la Lliga, final de trajecte, tot ha acabat bé, per tant, hem d'assaborir aquest moment. Sempre Tamudo, això mai n'oblidarem, independentment del que faci el capità de l'Espanyol. Bona nit, senyor Germán de la Cruz. Molt bona nit. Conseller responsable de l'àrea esportiva. Vostè és un home de club, és responsable de molts dels èxits del futbol base. Va tornar aquesta temporada quan pintaven bastos i vostè també suposo que ha estat partícip d'aquest èxit, d'aquesta remuntada, no? També s'ha de sentir vostè talismà. Felicitats. No, ha sigut una remuntada gràcies a tots, fonamentalment als tècnics, al Mauricio, al Feliciano, a tota la plantilla i a l'afició. Vull dir que aquest èxit amb un 99% ha sigut d'aquestes 4 parts que et comento, que han posat tot i més perquè sortíssim del pou amb el que estàvem. Doncs si vostè mirarà la classificació, i molts pericos la miren ara, aquesta classificació de l'Espanyol surt a la primera pàgina, una cosa inèdita, perquè, clar, no ho havíem vist al llarg de moltíssimes jornades, a gairebé tota la volta. Mirem aquesta classificació que fa goig. Aquí ha acabat 10è amb 47 punts. És que la temporada passada l'Espanyol va acabar 12è amb 48. Per tant, ha estat com a l'inrevés. La temporada passada havia estat, al principi, una primera volta de Champions, una segona volta que va coixejar l'equip una mica, i ara... Tot al revés. És que deixeu-me dir una cosa, que dels 10 darrers partits de l'Espanyol són uns números de campió i uns números pràcticament impossibles d'aconseguir, perquè són 8 victòries, un empat i una derrota. Això vol dir 25 de 30 punts possibles, i el que és millor, 21 gols a favor i només 4 en contra, 3 d'ells en un mateix partit. Per tant, vol dir que l'Espanyol en 9 partits només ha encaixat un gol. Vostè es frega els ulls quan mira la classificació? Home, fregar-me'ls no, però que ha sigut impressionant, això no hi ha ningú que ho dubti, no? El que han fet ha sigut alguna cosa molt difícil de fer. Jo crec que tan sols a l'abast de l'Espanyol, de veritat ho dic, perquè si no arriba a ser per la comunió que hem tingut entre tots, que tothom hem anat amb la mateixa direcció, això hagués sigut impossible, hagués sigut totalment impossible. Vam analitzar quan la situació estava més complicada, més difícil, a 8 punts, i bé, vam marcar una sèrie de paràmetres i d'actuacions a fer. I és que només que fallés una, no podíem sortir del pou. I no ha fallat cap. Vull dir que per això, doncs moltes gràcies a tots els que han col·laborat, perquè veritablement ha sigut una fita impressionant. És tan senzill com dir que fa 10 jornades l'Espanyol era cué i s'acaba la Lliga amb l'Espanyol 10è. És a dir que... és una frase que... I fem futbol, a més. I fem futbol, perquè avui, últim partit de la temporada, últim partit amb Montjuïc, fem bon futbol i amb una sensació de relax i tranquil·litat, que això no ho recordàvem, veure un partit amb aquest relax. Sí, de tant en tant també va bé, oi? Que sigui així. Però, home, és que es nota, els jugadors quan la pressió ja no la tenen a sobre demostren tota la seva qualitat al 100%. És molt difícil jugar. Jo ara estava veient una miqueta allò del Betis i em posava la pell d'aquells jugadors. És que és impossible que el cap mani sobre les cames, no? Llavors, doncs, el que els ha passat va estar a punt de passar-nos a nosaltres, però, per sort, gràcies a tots, no ha sigut així, no? I pensem que el Betis ha sigut un club que s'ha gastat més de 35 milions d'euros en fitxatges aquesta temporada. I han baixat a segona, no? Vull dir que la Lliga espanyola és molt complicada, molt difícil, i a la que et descuides, doncs ja estàs a baix. I el que està clar també, però, i ho hem de dir, és que en menys d'una dècada l'Espanyol s'ha vist en una situació delicada 3 vegades ja. La d'aquest any, que no s'ha baixat mai, però s'ha salvat la categoria 2 vegades a l'última jornada, pels pèls, i aquest any que tots sabem com ha anat. Què es pot fer per evitar això, senyor de la Cruz?
Bé, doncs posar els fonaments perquè no torni a passar. Som coneixedors del que ha passat. Anem a veure, per solucionar un problema el primer que has de fer és conèixer el que està passant, conèixer el problema. A partir d'aquí pots posar solucions. Si no el coneixes, difícilment el solucionaràs, no? I coneixent el problema, jo crec que ja tenim una experiència que hem recollit d'aquest any que ens ha d'anar molt bé de cara al futur. Què ha fallat? Perquè si vostè parla de conèixer el problema, d'establir unes bases, de dir això, això, això i això s'ha de complir, quina ha estat aquesta tasca, aquest coneixement d'aquest problema? Jo no parlaré del que ha fallat perquè, lògicament, són temes interns i llavors no seria bo per ningú que jo els publicités, no? El que sí que és important, i amb això us dono una pinzellada, que la unió que hi ha hagut entre tots, però al parlar de tots no em refereixo solament al vestuari, em refereixo a vestuari, afició, Consell d'Administració, empleats, fins i tot mitjans de comunicació. Aquesta unió que hi ha hagut ha sigut fonamental, ha sigut la clave. Lògicament, amb una mà que coneix perfectament l'espanyol i que ha sapigut portar tot aquest tema meravellosament endavant, com ha sigut el Mauricio amb el Feliciano al seu costat. S'ha juntat tot perquè sortíssim d'aquí, és el que he dit abans, només que una cosa hagués fallat no haguéssim pogut sortir.